Ja està en marxa la nova temporada d'Arts Escèniques al Prat. Aquesta primavera ve marcada pel protagonisme local amb propostes platenques de dansa, música i teatre. La cita ineludible del Festival de la Dansa, que enguany arriba a la 7a edició, serà l'encarregada d'obrir aquesta temporada. És una festa realment multitudinària, ve molta gent. Us convidem, però, els que encara no hi hagueu passat per allà, que ho feu, perquè realment val la pena. Sempre hi ha molt diversificació de gèneres, de dansa, no? I de públics, no? Hi ha coses més infantils, coses més adults, des de flamenc a hip-hop, passant pel jazz. Pel que fa a la proposta del Prat Escena, aquesta temporada canvia de format, tot apostant pel microteatre. L'altra proposta així de dia, d'un dia, és el Prat Escena, que aquest any sí que ha canviat el format. Sempre ho fèiem durant tot el mes de maig, sí. o durant diversos caps de setmana. Aquest any ho concentrem tot en un sol dia. I han decidit, no, aquest any, apostar pel microteatre, per les micropropostes. Volem que tots els grups es coneguin entre ells també i els públics també. És a dir, que no només anem a veure el nostre grup, el que ja coneixem, sinó que veiem la proposta del grup del costat. Finalment, la música arribarà de la mà del cicle 08-8-20 organitzat per la CAPSA, on podrem escoltar els Trasteroides i el Jordi Pujol Quartet. Poden consultar aquest i la resta d'espectacles de la temporada a la web de l'Ajuntament.